No, espera, te ho torno a començar. Ui, perdoneu. Ai, disculpeu, estava fent ball de bastons. M'agrada molt. Ja ho veieu, m'he decidit pel ball de bastons. És que sempre m'han encantat els bastons. La música que els acompanya, el so de la fusta. Roger, però explica bé què és el ball de bastons. Sí, tens raó. Però ben mirat, val més que us ensenyi, no? Què us sembla? Normalment es balla en grups de 8 persones, però avui en tenim 2 que ho volen provar. Som-hi, va. Oh, que bé. Fa dies que no descanso. Sí. A més, avui fa molt bon dia, Sí. Ai, me l'agafes? Sí, i tant. Ai, Que l'esquena. no et trobes bé? No gaire. Fa dies que em fa mal l'esquena. Has anat al metge? Sí, vaig anar al CAP i em van receptar un antiinflamatori. I em van recomanar també fer una mica d'exercici. I si t'han recomanat exercicis, per què no vens a la meva colla de bastoners? I què és això de la colla dels bastoners? Mira, una colla és un conjunt de persones i el ball de bastons és una dansa tradicional que es fa a totes les festes majors. Doncs no el conec, aquest ball. I mous el cos? I tant, i tant. I mous els braços per picar els bastons, i saltes, i balles... I mira, així exercites les cames. Però no és perillós? Vull dir, no em poden clavar un cop de bastó? Aquí va. Doncs no ho havia pensat, això. Potser hauria de catalogar-se com a esport de risc, alpinisme, boxa i ball de bastons. Tu sempre tan exagerat. Has vist quantes parts del cos hem sentit? L'esquena, els braços, les cames... Els ha faltat parlar de les espatlles. Important, ja que en català molta gent diu hombro. Però d'aquesta part del cos en diem espatlla. És divertidíssim. I és gaire difícil? Clar que no. Per què no vens aquesta tarda a l'assaig i ho provem? Genial, però... I els bastons? No cal. Jo et tinc de més i te'n deixaré. No et preocupis. Genial, doncs hi anem aquesta tarda? Vale, vinga, som-hi. Perfecte. Tu passaràs superbé, ja veuràs. Som-hi! Que és la manera que tenim els catalans de dir que estem disposats a fer una cosa. És com el come on, anglès, o el allez, en francès, o el vamos, castellà. Va, continuem amb la ficció? Uau! És impressionant! Sí, ja t'ho havia dit. I sempre van vestits així? Sí, s'han d'anar de blanc amb les espardenyes i a les faixes de color. Saps? I com es diu el que porten els turmells? Això són els camats on van cosits els picarols, que acompanyen la música i el so dels bastons. Ah! Mira, veus? Això és el picaterra. Els balladors amb els bastons piquen a terra i després piquen el que tenen a davant. I passen per la seva esquerra. I això és el sotacama. Veus? Piquen per sota de la cama i el de davant passen per l'esquerra. I ara van per l'esquerra i piquen a sota i van per la dreta i piquen a sota. Ah! Sí. Els caps diu per fora. I per dins era quan feien el sotacama i el picaterra, també. Ostres, potser se n'aprèn millor amb la pràctica que amb la teoria. Què? Estàs preparat? Ai, estic nerviós. Em fa vergonya fer-ho malament o caure. No pateixis, que jo estic aquí amb tu. Val? Va, som-hi. Som-hi. Ep. Repassem l'ús que han fet dels verbs. Per una banda, tenim el verb estar més un adjectiu. Estic nerviós. O esteu preparats. Ja ho havíem vist, això. Recordeu que per expressar sensacions momentànies fem servir estar.
Per altra banda, tenim el verb fer, que també ens serveix per parlar de sensacions. Per exemple, em fa por o em fa vergonya. Sempre comencem i acabem el ball amb els bastons aquí, a les palles. Uf, quina calor fa que va, eh? Ai, sí, jo tinc set. Estic molt emocionat. Oi que sí? T'ha agradat? Sí, molt. Què, la teva esquena, què? Doncs ja, ni el noto. Visca! Escolta, això del ball de bastons serveix per a tot. Per treure's el dolor muscular, per fer exercici, per passar-s'ho bé, per fer amics, per repassar català. Què hem après avui? Hem repassat el verb estar, per fer referència a estats temporals. Estic nerviós, estic molt emocionat. Hem vist el verb fer per descriure sensacions o estats d'ànim. Em fa vergonya, et fa por. I també hem vist el verb tenir per expressar sensacions. Quina calor que tinc! Tinc molta set. Perfecte. Bé, he de marxar, que arribo tard a l'assaig de ball de bastons. A reveure.